Molt bé, doncs tornem amb el Terraforming Mars. El vaig provar fora de stream i bueno, va guanyar la màquina perquè desconeixia totalment el joc. Ara sembla que el conec alguna més. Farem una partida estàndard amb de moment una IA fàcil perquè encara estem aprenent i bueno, seguirem endavant. Molt bé, a veure, hem de triar la corporació. Tenim l'estàndard, que és l'esquerra, la iniciativa de les Nacions Unides, de Mart. Vale. Comença amb 40.000. Farem la bàsica, a veure què tal, perquè encara no domino tant el joc. Coloca una velocitat de ciudad. Ah, començaríem una ciutat, amb Tarsis. Cuando se coloca una velocitat de ciudad en Marte, aumenta tu producción en un nivel. Ah, bueno. Ja, doncs farem la Tarsis, tu. Per variar una mica. Perfecte. Compra hasta 10 cartes. Tinc 40.000. Les mascotes. Aquesta estava bé perquè es potencia amb ciutats. Mascotes agafarem. Base científica. Deixa'm mirar aquesta que feia. Cuando juegas una carta pagas 1.000.000 menos por ella. Vale. Coloca una situación así que quede... Es como una base científica, ¿no? La partida que vaig jugar em va guanyar per les punyeteres ciutats, I això què fa? Bastant bé, aquesta carta. Àrea tal... Arqueobactèries... Va, em dona més producció de plantes. És barateta aquesta també. És una opció. Tampoc em vull quedar sense molta pasta perquè... Gusanos. Aumenta la producció de plantes en 1 per cada 2 símbols de microbi que tinguis, inclòs aquest. Bueno, podem agafar els bitxets aquests. Importar metanos de titan. 4 d'energia. Siderúrgia. Gasta 4 unitats d'energia per aconseguir 2 unitats d'acer i augmentar l'oxigen en un nivell. Hi ha un moment que l'energia a l'altra partida em vaig quedar amb un superàvit bestial. Aquesta la triaré. I els cucs potser... ja agafaré els cucs, vinga, 15. Queden calarons encara. Sí. Vinga, comencem. Posem una ciutat. A veure. On la podem posar? Que ens dongui... Vale. Això ens donarà una carta... Mira, la posarem aquí. Hem aconseguit 2 de plantes. Vale. Primera acció. Doncs com a accions no tenim coses. Efectes continuats. Vale. Posar una ciutat és 25. I jo tinc el... això d'aquí. Com posar una ciutat guanyo 1. Però bueno, ara no m'interessa d'entrada posar ciutats perquè vull posar coses baratetes de moment. A veure... Siderúrgia... Encara no produeixo prou energia. Base científica. Aquesta potser sí que estaria bé. Tenir-la des del principi. Mira, 28 mascotes i la base científica posaria. Posem primer la base científica. Sí. Vinga. I ara pagaríem acció 2. Ah, ja he fet servir 2 accions. Ah, la base científica l'haig de posar jo ara. Ah.
Vale, perfecte. Molt bé, ja començo a produir calarons. Vale, doncs acabo el torn. Jugador vermell, a veure. 25. Escarda una ciutat, aquí també. Vinga, senyor, molt bé. Podia haver fet els gossets primer. Bueno, torno a tocar, 2 accions. Posarem les mascotes, que tenim el cost reduït. Les farem anar. Sí, posarem les mascotes. Perfecte. Sí. Sí, posem un animal a aquesta carta quan es posa una de ciutat. Vale, no puc construir res més perquè no tinc crèdits. Vale, i com a tal, aquí puc vendre una patent, no m'interessa. Bueno. Vegetació. Vale, no, de moment. I recompenses tampoc puc agafar-ne. Vale, doncs llavors omitim l'acció. També deixa passar el torn. Vale. Coi, jo ja no vull fer res més. Passem, sí. Jugador blau, mira, ara guanyem peles més el valor de terraformació. Ara comença el vermell. Molt bé. Ara puc comprar cartes. Atrapadors de colors. Ostres, em treu un punt, però... No. Musgo. Això... Hem de tenir Océano Colocado, res... Generadors de compost... I de Noctis, això què fa? És una ciutat, redueix la producció d'energia en un nivell i augmenta la producció de diners. Bueno, a veure, de moment l'energia... A veure, tinc que trobar-ne, però comprarem aquesta, va. Ens gastem només 3. Perfecte. Vale. Posa vegetació. Ens toca... Bueno, posa més vegetació. Vale. Ens toca a nosaltres, vinga. Siderúrgia. Bueno, aquesta la posaré més tard, perquè de moment no produeix. 5 i tindrem 20. Doncs haurem de fer la siderúrgia. Utilitzarem. Hem pujat en 2 la producció. Perfecte. I la siderúrgia, bueno, quan tingui... Acabem el torn. Molt bé. Ja em toca. Bé, no podem fer gaire cosa més ja, perquè això ens val almenys 7. Passarem. Passem de generació, sí. Fase de producció, perfecte. Ara començaré jo. Ha pujat el tio, Bueno, nosaltres anem guanyant de moment més peles, gastem menys. Aquí són els nivells, vale. Em toca, vinga. Invernaderos. A veure, els hivernacles què fan? Proporciona una planta per cada ciutat en joc. Ostres. Vale. Però això és per aconseguir-les instant. En un moment no augmenta, crec, la producció. No, seria molt heavy si no. Vale. Bueno, és barateta, es podria fer. Cometa.
Això li podria treure amb ell. Quan en té 6. El cometa em podria interessar. El magnetitzador redueix la tripulació d'energia en un nivell. Bueno. Quan es col·loca una loseta de ciutat proporciona 2 megacrèdits. Vale, aquesta també està guai, perquè intentarem posar diverses ciutats. 6, vale. Ens quedem aquestes, jo crec. Vale. Què? Fem venir un cometa, 27, i no tindríem prou. Bueno, però jo crec que el cometa és important fer-lo per ventilar-li 3 de producció amb ell. Vale, un oceà. Ah, mira, podem posar... Ai, guanyar 2 cartes... Sí, no... Sí, vinga, guanyarem 2 cartes. Home, amb ell, està clar. Fora. Oh. I què més podem fer? Ah, això són les que he agafat ara, clar. Ara puc posar aquesta. Micromolins. Em donarà més producció de calor, vale? I energia de peròxids. Vale. Crec que optaria més d'entrada... Ah, però aquesta qualsevol... Home, em dona 2 megacrèdits. La posarem perquè m'interessa tenir-la aviat. Perquè si ell va fent ciutats que em doni pasta. Vale. Perfecte. Acabem el torn. Planta energètica, projecte estàndard. De reaccions no puc fer i construir tampoc. Doncs vinga, passem. Vinga, torno a tocar a mi. Produïm una mica més de... Vale. Jo crec que de moment portem prou controlat. Similars, jo crec, jo 2 ciutats, ell produeix una mica més de... Ostres, no sé si comprar algo, a veure, arbustos, AC major de 10 graus, aquí encara aquesta no la puc fer. Ostres, aquesta és molt cara, però què fa? A veure, una loseta d'oceano, 2 plantes, augmenta l'oxigen i us... Ciutat cúpula. Una ciutat requereix 9% d'oxigen o menys. Vale, estem per aquí. En un nivell i augmenta la producció tal. Bueno, em baixa l'energia, però també m'interessa les ciutats. Vall protegit. Aquesta m'interessa. Llestos. Vale. De la producció de calor, el tio. Molt bé. Com li agrada pujar l'energia al tio, eh? A veure. Ciutat cúpula, micromolins. Vale. Mira, farem ciutat cúpula. Utilitzarem, sí. Guanyarem peles i què farem? Posem mà d'obra, vale.
més 3, més 1, vinga. Apa. Mascotes també, perquè hem posat una ciutat, perfecte. I ara a la planta de peròxids utilitzarem, sí, reduïm en un, però clar, augmentem en 2. Perfecte. Em pica l'esquena, tu. Vale. Acabem el torn perquè no tenim més accions. Puja el calor en 2 nivells. Està gastant aquí milions de crèdits el tio. La producció de calor està a tope. Vale. 8 plantes en vegetació. Mira, doncs la posarem per aquí. Així recuperem el parell. I l'altra acció... Mira, micromolins. Els puc fer servir. Vinga, augmentem en 2 la producció de calor. En un, vull dir. Ara ja produïm 2. Perfecte. De moment això no ha reclamat res ell, no? Terraformador, alcalde... 3... Ah, mira, aquí, això sí que ho vaig de reclamar el proper torn. No sé si comprar res al proper torn, perquè necessito peles. Vale. Jo puc... Els hitos... alcalde, voldria agafar-lo. Constructor... Vale, bueno. Passem. Expedició minera. Treu 2 plantes i... Bueno, l'expedició minera està prou bé, no? Fotosíntesi artificial... Bueno, energia de fusió. Requereix 2 tipus d'energia. Vale, aquesta la vull, perquè si tinc coses d'energia... Vale, no sé quantes tinc. Tipus de cartes... Tipus, perdona, energia. Vale. Quedo aquestes dues. Vale, accions. Hitos. Mira, alcalde. Aquest me'l quedaré. Això són punts, crec. Vale. Recompenses. Vale. Vale, això suposo que ell també m'ho podrà prendre. Terratinent. Vale. Torn. Estalvi energètic. Vale. Hòstia, ha pujat bastant el tio, eh? Vale, em toca a mi. Podem construir alguna cosa als cucs, no? Bueno, podem fer els cucs. Farem els cucs. Ara els podem fer. Vinga, cuc
Cucs. Clar, aquí els cucs... Era efectes, perdona. Ah, tinc 2 de microbi. Vale. És que dic que és raro. Vale, i l'altra acció... Construir no puc... Vale, doncs pujarem... Ah, però clar, el tio... A veure quan té de temperatura ell... 16. Amb 8 pot pujar... Ah, doncs que gasti les 2 accions en fer-ho. No ho faré jo. Puc fer alguna acció? No. Bueno, sí, ho faré perquè total... Pujarà igual i almenys, doncs mira, m'emporto aquest puntet, és que si no, no podia fer res. Pujarà ell, suposo, en un, la temperatura, veus, sí. Augmentar la producció de calor. Vale. La producció de calor... No tinc accions disponibles, crec. Passem, sí. Quines cartes tinc aquí? Vale, vaig tenir quartos. Ell em fa menys, una miqueta menys. No, estaria bé si pogués pujar una miqueta la temperatura. Peixos. Què fa això? 2 graus... Uf, encara queda, o més càlid. Afegeix animal. Els peixos, parc nacional. Ah, aquest estava bé. Encara no les puc fer anar. Asteroide de gel. Comboi des d'Europa. Deixa'm mirar... Són caretes, no compraré aquest torn. Llestos, sí. Oh, tio, ha pujat la producció de calor. Que cabron. Vale, doncs a veure, em toca... Vaig protegit. Ah, un de 3. Ostres. Si em poso això... Clar, si hi ha més ciutats... Ah, en el joc. Aquesta me l'haig de guardar per tirar-la més endavant. Vall protegit. Sí. Utilitzarem... Segona acció... Plantes. Vinga, posem oxigen a tope. Reserva... Vale. Un oceà... plantetes.
pujar jo a l'oxigen. Ah, no tinc habilitats ara per fer-ho, oi? I construir tampoc. Doncs res, haig de passar. Ara el tio podrà fer, ja veuràs. Més calor, tio. El tio, com va, eh? És que produeix un munt de calor. Produeixo pasta. Pasta. Vale, ara tinc bastanta pasta. Anem a mirar de produir oxigen. Vale, sóc el primer. Doncs llavors això... A veure... Això em dona un bonus o no? Bueno. Vale, a veure. Gasta 8 megacrèdits... Vale, bombeig de l'aqüífer... Processament de mineral, gasta 4 unitats... I augmentar l'oxigen a un nivell. Vale, el que passa és que jo encara no estic produint. Vale, aquests molins. 7% d'oxigen només. Vale, seleccionem aquesta, no farà falta. I capital. Vale, aquesta i aquesta. I els aqüífers... Vale, acció. Projectes, vegetació. Posarem aquesta, sí. Vale, perfecte. Segona acció. Molins de vent, bombeig... Vale, tinc veles... Molins de vent farem. Utilitzarem molins de vent, perfecte. Muntem la producció. Bé, veles per mi. I gossets. Ja sabem, a la ciutat tenim gent. Apa, vinga. A veure, què em toca? Més. Energia de fusió. Aquesta, no? 3 nivells. Ah, podem reduir el cost, tu. I així, mira. 7. I vinga. Fotrem energia. I així també produirem calor. Vale, aquí ja no tenim res més, però aquí sí que podem fer coses per 11. Planta energètica. O aquí podem fer algun hito. A veure, constructor. 8 símbols d'edifici, sí. Doncs farem això. Hito de constructor. Perfecte. Ell de passatgista. El tio. Recompenses... Vale. Cada premi 5. I el número 1... 5. Vale. Ara el torn... Doncs em toca, a veure. Res d'aquí i d'aquí tampoc puc fer. Vale. Molt bé, doncs posarem més plantes, més vegetació. A veure on les puc posar.
I segona acció, pujarem temperatura. Molt bé. Vale, de punts de terraformació anem iguals. El que passa és que punts de victòria jo en tinc 3, ell en té 0, però després, clar, ciutats en tinc més. De moment crec que hi vaig bastant bé. Tinc alguna acció més per fer? Crec que no. No, doncs passem. Sí. Vinga, produir aquí a saco. Ell guanya molt poca pasta. Jo penso que segueixo tenint la capital per construir, oi? Sí, però estaria bé posar oceans, perquè al voltant de la capital interessa que hi hagi oceans. Algues. Va, 5. Vale. Són una planta i augmenta a 2 els nivells de producció de planta. Aquesta pot ser interessant, mínim 5 oceans, però va bé tenir-la. Combustió de biomassa. Vale. Més energia. Àrea urbanitzada. Vale, aquesta m'interessa molt. Losetas de ciutat, perfecte. Combustió de biomassa. Seleccionar, sí. I més de 6% d'oxigen. Bueno, ja estem aquí. I aquests 9, vale. Sí. Va, fa una ciutat, no? Vinga, una altra ciutat. Molt bé, molt bé. Dóna'm calarons, noi. Vinga, un altre d'això. Molt bé, ara em toca, ja tinc molts projectes, A veure. Àrea urbanitzada. Vale. És que tinc bastants diners, Utilitzarem aquesta. Només en una o no eren 2 zones? Diu properes a una altra ciutat. Mascotes, sí, confirmem que posem una altra de mascotes. No? Ah, doncs pensava que... Vale. Per cada... Quantes ciutats tenim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, però clar. Per cada tercera ciutat en joc, però coi. No sé. Vale. Ah, coi, doncs per ell, no? Li traiem la producció una miqueta, no? I em augmento la producció, no? Ell té 7, vale, jo també augmento, vale.
segona acció, puc construir la llançadera, però clar, és que jo crec que has de tirar més endavant. Accions, puc fer 2. Puc gastar 4 energia per augmentar oxigen i tal, o... Posarem un altre mar. Cap aquí. Entorn. Zona nuclear. I la fot aquí. Vale. Posar la temperatura. Vale, està a 2 nivells de pujar. I jo no tinc suficient. Vale. Llançadera. Accions. Puc fer una altra acció aquí. Farem aquesta acció. Recompenses, hitos... Vale. Projectes estàndard, per 10 no tinc res. Descarta una i gasta en acció planta energètica. No. Cancel·lem. Ens quedem així, tu. Estalviem uns calarons. Hem de fer ciutats. Punyetera zona nuclear aquí enmig, tio. Que no em volia fotre jo la ciutat, la capital. El fotut aquí, Suposo que no podré posar a sobre. Depredadors. Ell té animals? Deixa'm mirar. Perquè tipus de cartes. Recursos a cartes. No té recursos a cartes. Vale. Pues llavors els depredadors són una mica... però bueno, també puc comprar... Per què no compri ell o què? Suposo que no pot comprar. Recol·lecció de calor. Tenir 4 plantes o afegir 2 animals en un altre lloc. Bueno. Factoria d'aliments. Vale. Treus això per augmentar la pasta. Vale. Reducció de dos nivells i augmenta la producció de calor i energia. Vale. Això em podria interessar ara. Sí. Però penso que agafaré això només perquè necessito peles. Vale, molt bé. La capital necessito 4 oceans, 5 oceans... Vale. Accions. 4 oceans, accions. Anem a fer un altre oceà. Puc reduir el cost? Doncs el reduirem, sí. Si podem juntar aquí. Vale. Clar, si el poso aquí, el posarem aquí. Vale, perfecte. I l'altra, la capital, no. Podíem... Aquesta que necessitàvem aquí. I per què no puc? Ciutat Noctis. Perquè igual és... Si era Noctis, vale, no puc... Vale. Bueno, doncs com a acció la vendré, aquella. Cultius de Noctis. Més de 20 de temperatura... menys 20. I proporciona 2 plantes. Va, bastant caqueta.
Aqüífer. Sí. Fotrem aquí dalt. Espero que no em foti plantes allà enmig, Vale, recompensa, termalista, vale. La loseta de océano. Vale, ok. Em toca. Vale, posarem la capital. Vale, aquesta. Utilitzarem. Sí, capital. Victòria. Augmentem la producció de calés. Cussets també. Pasta, I... hòstia, tio, jo això ho llançaria perquè és que... Retorn. Els 3 té 3 ciutats, jo tinc un fotimer de ciutats, sí. No em costarà bastant bé això. Necessito. El banquero l'haig de fer. Vale. Mira, més calor. Ja està, aquí tinc una acció disponible. Vale, sí. Posarem un 6 en C. Què passa amb la producció de calor, tio? Em toca. Bueno, ens puc pujar la temperatura, no? Ah, mira, hi cultius en Noctis. Més puntets de victòria. Quants tens tu? -2. Ets un desgraciat. Vale, doncs mira, puc posar també més plantetes. Acció la omitim. Sí.
Ah, no em puc col·locar. Hòstia, m'ho he gastat per res, doncs. Vaya merda. Se'ns podia posar una desena de CUCA. Bueno, doncs acabarem la partida, entenc. Toca. Jo penso que no puc fer res més ja. Accions, res. Vale, tu tens -2. Home, espero haver guanyat aquesta vegada, Fase de producció, però bueno, ja hem acabat, no? Està tot terraformat. Ah, fem una més. Puedes convertir plantas hasta... Vale. Bueno, doncs no sé, aquí mateix. Posar les plantes que ens queden. Jugador vermell. Ja està. La partida acabat. Anem a veure... 42 punts. Bé. Recompenses 10. Hitos 10. Bé. Presentació 8. Sí. Ciutats 13 punts, ell. Mapa. Vinga. Molt bé. Doncs partida guanyada, tu.
qüestió ha sigut fer ciutats a saco i... molt bé. Doncs bé, ara pararem l'stream un momentet, farem una petita pausa i seguirem a veure amb algun altre joc per anar veient com va. Vinga, ens veiem ara. Gràcies.